Bé, avui som a Grausol Music Store, una tenda que està a Manacor, i és una tenda especialitzada en guitarres elèctriques i accessoris per les guitarres, tipus pedals, cordes, pues, amplificadors, tot aquest tipus d'accessoris, sobretot centrat en guitarra elèctrica. Molt bona pregunta. La veritat és que què té Manacor que tingui tants guitarristes i tan bons? Doncs la veritat és que no t'ho sabria dir, perquè a veure, jo no soc d'aquí, jo no soc de Manacor, i fa 10 anys que hi visc. El que sí que és veritat és que Manacor m'ha meravellat, perquè és com està aïllat relativament de Palma, però hi ha com un microcosmos que no sé molt bé el per què hi ha tanta activitat sent un lloc relativament petit, perquè jo venc de Figueres, que és una poble-ciutat més o menys igual de gran que Manacor, i ni molt menys hi ha la inquietud que hi ha a Manacor per fer coses, per inquietuds per muntar bandes, per fer grups, per fer coses culturals. La veritat és que no t'ho sabria dir, però me meravella que Manacor, sent un lloc relativament petit, hi hagi tantes coses i es puguin fer, hi hagi tant interès per fer coses. És a dir, no sé si t'he respost la pregunta, però... Primer de tot perquè jo soc guitarrista i crec que una tenda de guitarres elèctriques és honest amb el que soc jo. Si ara mateix me posés a vendre pianos no en sabria. I l'altra cosa és el que tu dius, és, diguem, una tenda de guitarres elèctriques per recollir el guant que ha deixat, per desgràcia, Rock House. I és ocupar o intentar recollir aquesta herència en un lloc que, com bé tu has dit, està ple de músics i sobretot de guitarristes. Un debat molt interessant, la tecnologia i coses vintage o analògiques. La veritat és que hi ha de tot, i sobretot depèn molt de l'estil i del tipus de músic que siguis. Si ets un músic que tens la sort de girar molt, de tocar molt i de fer moltes coses, anar aquí i anar allà, sí que és veritat que la tecnologia t'ajuda molt i avui en dia ha evolucionat moltíssim, i més que evolucionarà. I et dona la possibilitat de dur un amplificador, de dur tot el teu equip en una capseta així de petita. El que passa és que el feeling no és el mateix tocar amb una capseta petita que amb un amplificador com aquest que tinc aquí o un amplificador de vàlvules clàssic. La veritat és que és una discussió que és d'un molt d'anys en marxa i com per sort hi ha totes aquestes possibilitats, hi ha guitarristes que s'adapten a lo digital i hi ha guitarristes que segueixen amb l'analògic. La qüestió és què et funciona a tu. Què et funciona a tu com a guitarrista, bàsicament és això. Si et funciona el digital, endavant. Que et funciona l'analògic, també endavant. Aquí, sobretot, el que trobaràs és algo diferent. És algo diferent. La intenció de la tenda és sortir-se un poc del que pots trobar a qualsevol altra tenda o d'altres tendes o altres llocs. Buscar alguna cosa així un poc més especial, un poc més diferent, sobretot si cerques algo diferent que no puguis trobar. Algo que només trobaries per internet, aquí ho pots trobar i a més, ho pots trobar, pots venir, ho pots provar amb calma, amb la cabina que tinc aquí, i jo crec que és un dels motius més forts per obrir una tenda, oferir alguna cosa diferent, tant amb guitarres, tant amb pedals com amb amplificadors. Algo que no trobaràs, doncs dius, mira, tinc aquesta tenda a Manacor que si no ho té, ho pot aconseguir.